La idea d'avui és explicar els canvis que s'estan plantejant. Alguns ja estan en vigor, altres estan a punt de posar-se. Els canvis que poden afectar el territori de Silla. Com de coincidir, des del 2003 teníem un pla territorial insular, que és un pla que ha rebut premis a diferents nivells, a nivell estatal i a nivell internacional. És un instrument ben plantejat, les opinions que pot tenir cadascú, i ara ens trobem amb la intenció de canviar radicalment l'escenari de subordinació territorial. Anem a veure quines són aquestes noves amenaces que tenim en el territori. Primer, perquè tots ens situem, quatre qüestions bàsiques de què volem dir quan parlem de territori i de coses d'aquest tipus. Quan hem d'analitzar quines coses es poden fer en el territori, hem de tenir en compte totes les normatives que hi ha vigents, que són de diferents nivells. Tenim uns convenis internacionals, que l'estat espanyol ha signat en diferents altres països i que tenen vigència. Tenim directives europees, perquè estem dins d'Unió Europea, que també obliguen a fer coses. Tenim lleis estatals, tenim lleis autonòmiques, tenim normes insulars i tenim normatives municipals. Això funciona en base a aquests anells concèntrics, és a dir, els de més avall pot especificar més que els de més amunt, però no el pot contradir. D'acord? De la mateixa manera tenim diferents administracions que tenen diferents competències i que també s'han de coordinar de manera lògica. Amb la Comissió Europea, amb el Govern Central, amb el Govern Autonòmic, amb el Consell Insular, amb els ajuntaments, de vegades amb consorcis que hi ha entre els ajuntaments, tot això forma un entramat que té que tenir lògica i que bueno, de vegades és complex d'arribar a entendre com es distribueixen les competències i qui fa què i per què, si ho pot fer o no ho pot fer. La base jurídica a nivell territorial de les Illes Balears té bàsicament aquests tres components. Hi ha una llei d'ordenació territorial, teníem una del 87, se va revisar l'any 2000, se li han fet algunes modificacions puntuals, però diguéssim que aquesta llei d'ordenació territorial és el marc bàsic per ordenar el territori, planteja tres figures. Una són les directrius d'ordenació del territori, les DOT, es coneixen, que són un instrument que marca línies generals per totes les illes, per Mallorca, per Menorca, per Eivissa i per Formentera. Després tenim els plans territorials insulars, que ja és una ordenació pròpia de cada illa, aquest és de Menorca, que va aprovar el 2003. I després tenim plans directors sectorials. Plans directors sectorials són pla de carreteres, pla de ports esportius, pla de camps de golf, pla de temes sectorials. Llavors, aquest és l'esquema. I com es complementa tot això? Bueno, això es complementa amb altres lleis. Això dic que els temes d'ordenació territorial a vegades són complexos, perquè us trobaran que, a més, hi ha la llei d'espai natural de l'any 91, la llei que va crear els anells i que marca una sèrie de coses en aquests espais naturals. Hi ha una llei d'avaluació d'impacte ambiental que obliga una sèrie de requisits, també. Tenim la llei de conservació d'espais de rellevància ambiental a Balears, que és aquí diu on hi haurà parcs naturals, on hi haurà reserves naturals. Hi ha la llei de costes, que és una llei estatal que no té un efecte per ser una illa tot el litoral, que és la seva afectació. La llei del camí de cavalls. Això funciona amb aquesta, és com un password. Vas posant coses. Quan tu vols saber què passa en un determinat lloc, normalment tens que veure diferents normatives i entendre quina és la lògica de funcionament de tot això. Per tant, que ningú s'espanti quan moltes vegades llegin coses i dius, això costa d'entendre, això costa d'entendre perquè això costa de veir. Bueno, i després hi ha gent que ens demana, bueno, i això de la reserva de la biosfera que no ens protegeix? Bueno, la reserva de la biosfera no és un instrument jurídic. La reserva de la biosfera és una idea que surt de la ONU, de Nacions Unides, a través del seu organisme dedicat a la cultura, que és l'UNESCO, que en un moment donat decideixen que a part de promocionar la cultura també han de intentar que se conservin els valors ambientals perquè l'espècie humana tingui unes condicions de vida dignes. Llavors, des d'aquí surt aquest programa, el programa MAP, que és Man en Biosfera, Home en Biosfera, que fins durant els anys 70 i 80 va estar declarant zones, reserva de biosfera, zones que tenien molt de valor ambiental i poca problemàtica social. És a dir, el cor
d'espart nacional de Doñana, per exemple, reserva de biosfera, no? Però allà no hi ha quasi ningú, per tant, hi ha molt de valors ambientals, però no té massa problema. Als anys 90, l'UNESCO fa un cop de cap i decideix que han de reorientar la seva manera de fer feina, perquè el que interessa és trobar l'equilibri entre home i biosfera. Per tant, hem de cercar espais que estiguin habitats i que puguin ser exemple de convivència. I per això, l'any 93, se declaren la Silla de Menorca i la Silla de Lanzarote com a reserves de biosfera, que ja són territoris humanitzats, on encara conservam valors ambientals importants, i on encara se considera, per el diagnòstic que se fa en aquell moment, que tenim opció de conviure amb la natura, de tenir un desenvolupament més racional del que s'ha vist de la major part d'altres bandes properes. No? Però això és una declaració honorífica, és un pacte de cavallers. Nosaltres deiem a l'UNESCO, miri, nosaltres intentarem fer-ho bé a partir d'ara. L'UNESCO diu, vostès tenen condicions per fer-ho bé, anem a veure què saben fer. I la traducció legal més important que hi ha hagut des de la reserva de la biosfera és el Pla Territorial Insular del 2003. 10 anys després de la declaració de la reserva de la biosfera, s'aprova el Pla Territorial, que això sí que té, sí que és normativa i ha d'obligar continuament. I això és el que s'està canviant en aquest moment. Per això trontolla el tema de reserva de biosfera. Bueno, dit això, anem a veure quins són els dos instruments que hi ha damunt la taula en aquests moments que estan generant aquesta polèmica i que estan alçant de la gent que no es preocupa en aquest territori i ens està preocupant molt. Per una banda tenim un decret llei publicat per el Parlament de Balears, a iniciativa del Govern Balear, que es diu de mesures urgents per a l'ordenació urbanística sostenible. Jo quan veig aquestes polítiques de sostenible ja me preocupa sempre, perquè sol ser una pintura per maquillar. Veurem quins continguts tenen. Aquest decret ja està publicat. Ahir hi va haver una sessió del Parlament on s'havia fet algunes modificacions, després en parlarem. I en aquest decret s'afegeix una iniciativa del Consell Insular de Menorca que en el ple de dia 19 de març de passat també va aprovar, proposar al Govern Balear una sèrie de modificacions del Pla Territorial que es diuen actuacions urgents per millorar l'eficàcia del PTI en relació als seus objectius. Anem a veure d'aquestes dues coses quines són els temes que nosaltres creiem que són més significatius. I si voleu després podem tenir un debat i dèiem abans vosaltres també hi ha gent que veig cares de gent que hi entén molt d'aquest tema, abans també vosaltres com ho interpretau i que trobau que quina reacció es pot tenir, no? Perquè ja veureu que hi ha coses que no són fàcils d'identificar. Bueno, això és el decret, el podeu trobar a internet, dia 18 del març es va publicar, i la proposta del Consell Insular que també està següent del Consell Insular. Anem a veure de més a prop, però no sé, i quines coses impliquen. Un dels canvis importants que hi ha és el tema dels nuclis rurals. Els nuclis rurals són aquestes zones que, sobretot en els anys 80, van sortir als voltants de Cicareta, de Sant Lluís, de l'Or, d'una sèrie de municipis, que són nuclis de cases fets de manera il·legal, sense llicències, que se van anar construint d'una vora a l'altra. Va ser una iniciativa de determinats propietaris que van agafar el seu lloc, el van parcel·lar, i el van vendre per fer cases, sense tenir autoritzacions de res. Però va ser com una... Això va començar tímidament, els ajuntaments no es van atrevir a reaccionar i es va desmadrar aquest tema. Llavors tenim moltes zones que estan en aquests moments d'aquesta manera. Són zones que, lògicament, com que no s'han fet així com toca, no tenen serveis, no tenen clavegram, no tenen llum, no tenen serveis d'aigua, tot és una cosa molt autònoma, així i tal. En el seu dia, quan es van fer SESDOT, aquest instrument superior de Balears, es va decidir que se crearia la figura de nucli rural, que venia a ser, i bueno, vostès existeixen com a tal, els ajuntaments no han estat capaços de reconduir-ho en això, i SESDOT diu se té que fer un pla especial de cada nucli d'aquests, s'hauran de posar d'acord els propietaris i hauran d'aplicar serveis que puguin, que siguin necessaris. Bueno, ara aquest decret us canvia una mica el tema, això no ho llegireu de fora, però jo us ho explico, perquè el que fa aquest decret és decidir que aquests nuclis rurals seran zones urbanes a partir d'ara. I això té uns efectes, que ara ho intentaré explicar-vos.
Aquí diu, concepte de sòl urbà. Constitueixen el sòl urbà, els terrenys, tal, que el planejament urbanístic preveu i tal, i que tenen tots els serveis urbanístics bàsics, que són el que sempre s'ha entès com urbà, zones que tenen tots els serveis d'aquestes coses. Aquí diu quins són els serveis bàsics, diu xarxa de viària, que tingui nivell de consolidació que permeti la connectivitat a la trama viària bàsica, és a dir, que estigui ben connectat a la resta, que hi hagi xarxa d'abastament d'aigua, de clavegueram, subministrament d'energia elèctrica. Això és el que fins ara s'ha considerat sempre com a sòl urbà. Però a partir d'ara, aquest article primer diu que formarà part de sòl urbà aquests i els assentaments en el medi rural delimitats d'acord amb l'article 3. I l'article 3 diu, ve a dir, que aquests nuclis rurals que fins ara teníem, si ja tenen una sèrie de cases i tal, passen a ser urbans. Encara que els hi faltin alguns serveis. I aquí començarem a veure com aquest decret fa moltes directrius i sempre acaba excepcionant. Diu, l'ordenació d'aquests àmbits s'ha de prioritzar el manteniment del seu caràcter, de la seva integració paisatgística a l'entorn. Així mateix pot preveure determinades peculiaritats i excepcions respecte a les dotacions i els serveis urbanístics fixats en caràcter general per la resta del sòl urbà. És a dir, si ho tenen clavegueram, pot ser que no en tinguin, si no pot ser que no en tinguin, no? Primer el banc que serà, no? Aquesta és una primera cosa que a alguns municipis és fet és considerable, això és nucli rural delimitat, o fins a bosques que hi ha tan gros com el món. Això és nucli rural que era a l'Argentina, pràcticament un punt de so. Clar, aquí ja hi ha hagut una reacció de molts ajuntaments que han dit, ah, un moment. O sigui, si tu m'ho declares a sòl urbà, jo estic obligat com a ajuntament a donar-hi tots els serveis. Hauré d'anar a recollir fems, hauré d'anar a assegurar que l'aigua sigui potable, no sé què. I aquests senyors no han pagat ni llicència. Per tant, l'Ajuntament no ha ingressat res. Per tant, aquí hi ha hagut una reacció amb els ajuntaments que suposam que acabarà frenant el tema, que quedarà amb una tramitació similar al que es prevé fins ara l'espot territorial, que és que els propietaris s'hauran de posar d'acord entre ells, el qual almenys és fàcil, perquè dins un nucli rural d'aquesta trobes un senyor que s'ha fet una casa de 150 metres i un senyor qui va comprar un hortal i té un hortal i té un comerç que és motocultor. I clar, és des motocultor que tu li diguis, mira, és que ara has de pagar solidàriament, és que la vagarà, no és igual. Posar d'acord això no serà fàcil. Però en tot cas sí que hi ha dues coses que poden canviar significativament. Una és que poden augmentar el sostre edificable. Espera, hi ve fins ara que en cas que se legalitzi un nucli urbà d'aquests, un nucli rural, se permetran cases fins a 90 metres només. I ara aquest límit desapareix. El decidirà cada ajuntament que jugui amb vulgui. I, clar, això suposa un premi dels infractors, els qui s'hagin fet a casa més gros amb el plural legalitzat. I sobretot a no us preocupa l'esperit d'efecte cridada que això fa. Perquè això està dient, feis coses il·legals que després no us ho deixem. És a dir, pot produir que en els pròxims anys tornem a veure una altra investida d'aquestes. Això que va passar en els anys 80 dels hortals, va ser un dels motius que s'apostés per ordenar les illes a nivell d'illa. Perquè es va veure que els ajuntaments moltes vegades són incapaços de controlar l'urbanisme. Perquè un ajuntament petit, com els que ens passen aquí, quan qualcú es fa una casa il·legal resulta que té un cunyat que és regidor, o si no és un cosí, o si no és una miquinada escola. I llavors és molt difícil aplicar disciplina urbanística. I per això es va traslladar els poders aquests cap als consells insulars, que són una administració més llunyana, diguéssim. Ara, amb aquest decret i amb el que es proposa dels consells, fem al revés, tornant a dipositar la decisió en mans dels ajuntaments. Bé, anem a veure més coses. Això és la proposta dels consells insulars. Aquí, segons quin lèxic sempre. Diu, que el que va aprovar és ple. Corregir les condicions del punt 3 de l'article 20 del PDC de carreteres. Vosaltres què enteneu per corregir? Això pot ser ho llevam, ho mantenim, ho canviem, per què ho canviem? Això està justificat per donar més seguretat jurídica. Seguretat jurídica, però quina seguretat jurídica és? No saps què vol dir això. Bé, l'article aquest de 20 de carreteres, una de les coses que diu és que a Menorca està prohibit tirar missiles a les carreteres. Si lleven això, ens trobarem que tornarem a tirar missiles a les carreteres, que era una de les coses que la reserva de biosfera es comprometia a fer davant l'UNESCO. Altres coses que diu aquest article és que qualsevol carretera nova s'ha de fer amb integració paisatgística i demés.
Jo no sé què pensen corregir amb això, però tot aquest article destinat a definir les carreteres de Menorca amb unes condicions ambientals més o menys adequades, està en aquests moments en l'aire, no sabem què vol dir. Corregir també l'article 24 d'instal·lacions esportives. Aquest sí que sé què vol dir. A més, ho vam comentar amb el conseller i us ho va explicar. Això són els cants de golf. Segur, si cercau cants de golf no trobareu res aquí. Està darrere aquesta cosa. L'article 24 d'SPTI diu que a Menorca no es permetran instal·lacions esportives que suposin una gran desfocació de territori. Això s'interpreta com un fre als camps de golf. Però el problema dels camps de golf no acaba aquí. El tema és que amb la modificació del decret del govern balear tenim que els camps de golf a partir d'ara podran tenir urbanització afegida. Fins ara no ho podien tenir. Podran tenir urbanització afegida. Però, a més, la regulació que tenien fins ara, que posava condicions de com han deixat els camps de golf, això ha desaparegut. Per tant, només estaran sotmesos a una declaració d'interès general. Aquesta declaració d'interès general resulta que la dona personalment el conseller de territori, sense passar per cap comissió assessora. Estupendo. Fins a vos, el decret del govern de Balear té una disposició derogatòria, potser vosaltres vegades com hi ha que cercar les coses, i diu, els articles 1, 2, 3, 4, 5, 7 i 8 de la disposició adicional tercera de la llei 4 de 2008 de mesures urgents per un sostenir, això queda derogat, es deroguen expressament. I l'article 8 aquest és el que regulava els camps de golf. Queda derogat. Hi havia gent que deia, bueno, si aquest article queda derogat, recuperam una llei de l'any 88 que teníem. No, no ho recuperam. Perquè aquesta llei, la llei aquesta, 4 de 2008, va derogar aquella llei interior. I va dir, aquella llei queda derogada. I a partir d'ara tindrà vigència aquest article. Ara ens hem carregat l'article. I un món diu que on seran els camps de golf. D'acord? Llavors, els camps de golf els tenim ara, que poden ser una organització afegida i que no tenen cap condició prèvia més que els que els vulgui posar el conseller de territori. Via declaració d'interès general. Però és que el decret del govern balear també ha canviat el concepte d'interès general. Fixeu-vos. Es modifica els nombradors de l'article 26 de la llei de sòl rústic, que era el que donava la declaració d'interès general. Quina és la diferència entre aquesta definició i la que diu en aquest moment el decret? La marca aquí. La redacció anterior, la llei de sòl rústic, deia: la declaració d'interès general es podrà atorgar a totes aquelles activitats que, respectant les limitacions que d'acord amb els usos s'estableixin, transcendesquin els mers interessos individuals. Bé, això és una figura pensada, perquè si tu dius, mira, és que aquí hem de posar una escola, que es va declarant d'interès general, i posant que allò estigui allà, no? Hospital, és a dir, qualsevol cosa que es consideri d'interès de la col·lectivitat. Però això diu que han de transcendir els mers interessos individuals. En la redacció del decret de mesures urgents, la declaració d'interès general s'ha atorgat a les activitats que, respectant les limitacions que s'estableixin d'acord amb els usos i si és compatible amb el grau d'educació de la zona, contribueixin a l'ordenació tal. Ha desaparegut el que transcendeixin els més interessos individuals. Però és una casualitat. Llavors ara el tema dels camps de golf s'ha convertit en un instrument per posar urbanitzacions allà on vulguin i ho decidirà el conseller. Anem a veure més coses. Una altra d'aquestes, corregir. Corregir les regulacions de les regles tercera, quarta i cinquena de l'article 34, que són places i densitats. Què vol dir això? És un article també molt extens que regula places i densitats que es poden fer en zones urbanes. Per exemple, és aquest article que diu el màxim d'alçades que poden tenir els edificis a Menorca. Si llevam això, el conseller m'ha dit també que ell trobava que això era una limitació que no tenia aquest sentit. Ho decideixin els ajuntaments, moltes vegades. Els ajuntaments són una institució democràtica com qualsevol altra. Sí, però l'experiència que teníem d'anys enrere ens demostrava que els ajuntaments, quan estan en una conjuntura política feble, són molt propensos a rebre embestides importants. Una altra cosa menys sucosa encara. Aquesta, la 13.
adequats al rústic protegit, de fet, les categories de ses dots. Ses dots han dit que és aquest instrument que serveix per totes les balears. No? Això què vol dir? Que ses figures que no estan previstes a ses directius d'organització del territori desapareixen. Aquesta també sé que ho hem interpretat, perquè el conseller també ens ho ha confirmat. No? Quines són ses figures, és a dir, de ses figures que tenien ses dots, quan es va fer esclat territorial, es va veure que hi havia una sèrie de llocs que havien quedat amb forats molt sospitosos i que no teníem lògica territorial. Llavors, el pla territorial va crear dues figures més, àrea natural d'interès territorial i àrea d'interès paisagístic. Ara us mostro el mapa i ho veureu. Això és la llei d'espai natural de l'any 91. Vale? En teoria, aquesta llei se va fer a partir de dos inventaris de valors naturals que es van superposar i les zones que coincidien van ser protegides. Però l'any 91, i veurà que algú que se'n recordi aquí, hi havia una composició en el Parlament una mica molt equilibrada entre dretes i esquerres, i hi havia un vot d'en Carlos Ricci, que és qui decidia el que passava, era un vot. Bé, jo, aquest senyor que tenia moltes visites cada dia en el despatx, quan se tramitava això, va fer que finalment aquest mapa aparegués amb unes coses bastant sobtoses. Per exemple, fixeu-vos, això és la platja de Macarella. I aquesta ratxa, entre aquesta zona groga i aquesta zona verda, és el canvi de propietat. Això és la propietat de Santana, això és la propietat del Perico. En aquell moment, el Perico, hi havia, era propietat d'un senyor diputat que tenia molt bona connexió, i va fer que aquesta zona quedés desprotegida, perquè aquí hi havia un intent d'urbanització des de feia 20 anys. O, un altre cas curiós, això és barranc del Gendar, aquesta recta podria ser el torrent de la Gendar. La zona de la dreta està protegida, la zona de l'esquerra està desprotegida. Això té coherència ambiental? No té cap de coherència ambiental. Aquí hi havia un altre projecte de camps de golf amb urbanització afegida. I així podem anar cercant zones d'aquestes. Ja? Tirant, per exemple, no? La zona de Tirant, fins a gos. Perquè hi ha aquest forat aquí enmig, perquè aquí hi havia una urbanització amb 4.000 places previstes. Ja? Bueno, llavors, el que fa el PTI quan t'analitza això, diu, bueno, això li hem de donar coherència, i crea la figura d'àrea natural d'interès territorial i la figura d'àrea d'interès paisagístic. I tapen els forats aquests estranys i se plantegen com a connexió entre, per fer corredors ecològics entre els espais protegits. Vale? I ara, si voleu, podem repassar què passarà amb aquestes zones que queden desprotegides. Tota aquesta zona d'aquí, aquesta zona de Tanat i totes les trobes aquest de l'Hort de Ciutadella, aquí hi ha un munt de projectes de parcs eòlics que fa estona que pressionen des de Mallorca. Però que van aconseguir aturar, si aquesta figura desapareix, ho tindrà molt fàcil de terrat. Aquí tenim el cas de Tirant, ja ho hem comentat abans. No? Aquí trobarem el Caufà, una zona que també hi haurà un camp de golf, que el Silvi es va aprovar i que el vol pel tribunal i van guanyar en altra sentència, que el jutge va dir que allò no era d'interès social, que era d'interès particular, però clar, ara han canviat la declaració d'aquesta d'interès general, no sé si el jutge ja ho podran dir, això. Tota aquesta zona posterior a les urbanitzacions de Sant Lluís, que també hi ha moltes gent que voldria requalificar aquí, no? Aquesta taca d'aquí enorme és Llucalari. Aquí hi havia una urbanització prevista i un camp de golf enorme també queda desprotegit. Aquestes taques de per aquí són el barranc de Vinigaus, de Cala Escorxada, de Fustam i de Trabaluja. Aquestes taques també van quedar aquí no per qualsevol cosa, sinó perquè hi havia també projectes, hi havia un projecte de camp de golf amb urbanització Vinigaus, hi havia un projecte d'urbanització Trabaluja durant molts anys i la col·locaven per aquí dintre. I aquestes ja us he dit, no? Aquí hi ha un camp de golf i aquí hi havia una urbanització. Aquestes són les que sabem, no? Deixeu que el que més hi ha. Clar, això representa... Les amics són un 15% del territori i les amics són un 5%. Això és un 20% de territori que en el seu país va considerar altament interessant per protegir, que desapareix, que perd la protecció. Entre d'altres, també hi ha aquesta zona d'aquí, aquesta zona de darrere la bassa i naval, que són els terrenys que hi ha davant Mó, que es va decidir protegir perquè és la principal visió de Mó, i on l'autoritat portuària ho vol convertir tot en una zona industrial, i no ho podia fer, nosaltres els vam aturar el vial perquè aquesta zona estava protegida,
si aquesta zona se desprotegeix, l'autoritat portuària podrà hi ha diverses sentències, aquesta figura es va discutir per alguns promotors i hi ha diverses sentències que van dir que el Consell Insular tenia perfectament dret a crear aquesta figura i que a més estava justificat per qualsevol dels terrenys. Aquestes dues, és un dels dubtes que tenim ara, com queden de protegides, perquè tenim aquesta altra figura, que són aquesta xarxa Natura 2000, és una xarxa que ve des d'Europa, i que a Menorca, quan es va delimitar la xarxa Natura 2000, es va delimitar en les zones aquestes que són de quadrets i de retxes, que no tenen trama. Però la Societat Espanyola d'Ornitologia va posar un contenciós perquè s'havien deixat d'aplicar alguns hàbitats d'ocells que estan especialment protegits. I llavors, el 2007, el govern balear va haver d'ampliar les zones amb aquestes taques més fosques, que ja són proteccions específiques perquè hi ha determinats ocells. Es veig que aquesta zona quedaria protegida per una CEPA, que es diu que és zona d'especial protecció per els ocells. Però això, des del punt de vista urbanístic, tenim molt de dubtes de com funciona. Segons el conseller, això no és cap problema de temes urbanístics. Va posar dos exemples. Les parcel·les que hi ha per Sant Antoni, algunes parcel·les que eren urbanes, estaven previstes per construir i que van quedar afectades per Sant Antoni 2000, doncs li va dir, no hi ha cap problema, quan faguem el pla específic d'aquesta zona no és incompatible amb l'organització. L'altre exemple que tenim és la Colar Sagramó, aquesta zona d'aquí, que hi ha un tros que ara l'autoritat portuària ho ha cedit, Pedro Esbolet, per fer esbarader aquest i tot el tema aquest. També hi ha una zona, aquest xarxa de 2000, i que està prevista asfaltar-la completament. La regulació de xarxa Natura 2000, ho dic per el cas del barranc del Cendall Macarera, que són dos símbols importants. La xarxa Natura 2000 ve regulada per la Llei Estatal de Patrimoni Natural i Biodiversitat i fins a algú que diu. Diu que el govern d'importància comunitària, zona d'especial conservació, zona d'especial protecció per a les aves, això és el que tenim aquí, en el cas del Cendall Macarera, zona d'especial protecció per a les aves, tenen la consideració d'espacios protegidos con la denominación de espacio protegido Reg Natura 2000 y con el alcance y las limitaciones que las comunidades autónomas establezcan en su legislación y en los correspondientes instrumentos de planificación. Entenc que això queda en mans de la comunitat autònoma i la protecció urbanística que teníem fins ara, que venia donada des PTI, si desapareix la figura de nit, s'ha perdut la salut. Anem a veure més coses. El tema de l'aigua, també és un tema aquí que té a prop. Fins ara, quan un ajuntament volia fer una nova urbanització, demanaven que prèviament havia de demostrar que tenia capacitat per abastir d'aigua i de sanejament, tant de la població resident, que és la població que ja tens, diguéssim, com a la que tu vols incrementar. Abans de fer una urbanització, assegurar que tindràs aigua. Doncs això és el que deia fins ara la norma, no? Deia quant es tracta d'instruments d'ordenació de dotacions d'urbanització, tal, s'han de sol·licitar almenys els informes preceptius i determinats següents. Té que demanar un informe a l'administració hidrològica sobre disponibilitat d'aigua potable en quantitat i qualitat i suficiència de la capacitat de xarxa de sanejament, és a dir, de clavegram i depuració, en relació a la població servida actual i amb la prevista pel planejament que es proposa. La població que tens i la que preveus. Idò, això se modifica en el decret i desapareix la població que ja tens. Només has de demostrar que tens aigua la població prevista. Perquè jo m'imagino que hi ha municipis que ja tenen molts problemes amb el tema de nitrats, per exemple, els pous aquests ja no són de qualitat, segons la normativa. Llavors es podrien tenir pegues per fer créixer això. Llavors, molt senzill, ens oblidem de la població del resident i ens preocupem de demostrar que tenim aigua per ser el creixement que volem fer. Molt clar. Com veus? Això està copiat des de crear totes aquestes coses. Ha desaparegut la referència de la població del resident. Una altra cosa significativa és la evolució d'impacte ambiental. Hi ha una directiva europea que obliga a passar per l'impacte ambiental tota una sèrie de projectes. Això està transposat a la legislació estatal i transposat a la legislació autonòmica.
Llavors, hi ha tota una sèrie de projectes que estan identificats i que diuen que aquests projectes s'han de passar per regulació departamental. Això vol dir que tot és que hi ha projecte a la Comissió de Medi Ambient del Govern Balear, allà hi ha un equip de tècnics que l'avaluen i te diuen quan això és acceptable o no, això ho has de corregir d'aquesta manera, això ho has de plantejar d'aquesta altra i demés. No? Era una de les garanties europees que hi havia per determinar els projectes d'aquests molt, molt bèsties. No? I de... també hi ha un canvi molt significatiu. Resulta que a partir d'ara, diu, l'administració pública ha de contestar en 2 mesos i si no contesta, la manca de resolució, identificació en el termini indicat, són els 2 mesos, determina la no subjecció del projecte de resolució d'impacte ambiental. És a dir, si l'administració no contesta, no passa impacte ambiental. Sense prejudici de la resolució expressa posterior, és a dir, l'administració pot resoldre posteriorment, però diu que només pot ser confirmatòria de la no subjecció. Clar, un pot dir, bueno, idò, que contestis l'administració, no, però tots sabem que l'administració és molt lenta. I si tu vols que sigui lenta, 2 mesos, vamos. 2 mesos, per un punt. Esplàs per l'administració. Per tant, a partir d'ara, projectes que poden ser molt conflictius des del punt de vista ambiental, simplement amb no contestar, ja tenen ja uns límits. Vale. Com veus, quan vas sumant coses, dius, escolta, això és un cop d'estat, a nivell de territori. Després eliminen el catàleg d'edificis amb un règim especial. Què vol dir això? Quan es va fer el PTI, el 2003, es va decidir que el sòl rústic, es va decidir, perquè això és el que diu la llei estatal, però es va dur la pràctica, a més de dir-ho, el sòl rústic, en principi, és un sòl sostret a l'edificació. Això és el que diu la normativa estatal. Les edificacions s'han de fer en els nuclis urbans, a les urbanitzacions turístiques, però no en el sòl rústic. Llavors es va decidir, bueno, el sòl rústic a Menorca s'ha de destinar a usos agraris, a usos d'oci, coses d'aquest tipus, però no a activitat turística i no a activitat residencial. No se poden fer nous habitatges. Llavors, què passava amb els habitatges que ja existeixen de sempre? Els llocs i aquestes coses, no? Bueno, doncs, és a dir, se farà un catàleg d'edificis en règim especial. Llavors, quan qualcú diu vull fer ampliació d'aquesta casa o vull arranjar aquesta casa, no sé quantes, quan es consegui insular i diu aquesta casa figura aquí com a tal, i diu, molt bé, pots donar llicència. Per tant, era una garantia des del consell insular cap als ajuntaments. Bueno, això desapareix, aquest catàleg, i per tant, suprimir el catàleg d'edificacions de règim especial i regular la tramitació directa pels ajuntaments amb les agències d'obres. Tornar bastant les mateixes. Tornar a passar la competència en els ajuntaments. Per tant, perdrem aquesta capacitat de control insular. Aquesta... vull que hem tingut una bona notícia de tot això, eh? Hem tingut una bona notícia, perquè resulta que aquestes coses que estem mirant eren propostes que el Consell Insular feia en el Parlament de Balears perquè s'incorporassin en aquest decret. Aquest decret li donaven 2 voltes avui, o ahir, en el Parlament, en les propostes que havien fet ajuntaments i el Consell, i el modificarem i incorporarem una sèrie de coses. Vale? Llavors, l'estratègia del conseller de Territori de Menorca era que aquestes coses se poguessin posar dins el decret. I llavors ja tenien vigència automàtica. És a dir, desprotegien tot això d'un dia per l'altre i ja es podien començar a donar llicències. Llavors, la bona notícia és que el Parlament els ha dit que això no es pot fer. Els ha dit, no, això per via d'urgència dins un decret no t'ho podem posar. Jo he estat cercant l'argumentació de Menorca, no l'he trobada, però he trobat la divisa que també el Consell els hi plantejava coses d'aquestes, i la resposta és, els serveis jurídics del Parlament han dit que això crearà inseguretat jurídica. És curiós, perquè això s'està plantejant per guanyar seguretat jurídica. Tanta sort que en el Parlament ja que els serveis jurídics s'han reaccionat davant d'això. No? Llavors els hem dit, dins el decret això no hi entra. Si voleu, perquè això és altra cosa que es demana, demanen fer una norma territorial transitòria, li dic, podeu fer aquesta norma territorial transitòria, però ho heu de fer així com toca. Ho heu de treure a exposició pública, la gent ha de poder presentar al·legacions, heu de demanar informes a les administracions afectades, heu de passar
informes d'impacte ambiental, etc. Llavors, diríem que en la resolució d'ahir d'esplegament hem guanyat temps. És a dir, no és que això no ho puguin fer, que si tenen voluntat política ho faran, però avui no està vigent, queda sa poca i vigent. Vale? Anem a ser darrere. Bueno, caig a darrere. Hi ha una altra d'aquestes coses que també té a veure amb temes de seguretat, que diu revisar, això és consensuat, revisar, adequar a les previsions de les directives de la Unió Europea, això cap problema, si hi ha directives s'han d'adequar, i després diu simplificar les matrius dels usos d'un sòl rural. Les matrius d'usos són el que aspecte aquí incorpora, que te diu a cada tipus de territori quines coses es poden fer. Diu, dins anell, això és el que és un anell, o dins anell, això està permès, això està prohibit, això està condicionat a un informe de no sé qui i tal. Llavors, si revisam, adequam i simplificam les matrius d'usos, resultarà que aquests usos, per meus avui en dia, dins les diferents categories de terres, poden canviar també. No sabem en quin sentit va això, perquè jo crec que no pot ser ningú més que es pugui saber en quin intenció volgran, no? però vegent tot l'anterior, m'imagino jo que no és per ampliar protecció. Ja quasi acabant, una altra d'aquestes, que diu, la darrera, que diu deixar suspesa l'aplicació d'aquelles disposicions del vigent PTI, que hagin quedat conformes o obsoletes, o està molt bé, o quan de la continuïtat de la seva vigència se'n pugui preveure una disminució de la claredat. No ho veu meridianament clar, cal si se mai ho digui. Jo no sé què vol dir això, però em sembla que és un taló en blanc per dir i qualsevol altra cosa que faci nosa ho podem modificar. És a dir, no m'estranya que el servei jurídic del Parlament hagi dit home, això dins un decret no. Per tant, de la lectura aquesta veus que hi ha una sèrie d'objectius plantejats amb aquests canvis territorials, per una banda, llevar regulacions, deixar molt de marge de decisió, amb excepcions i ambigüitats que hi ha, per tant, hi haurà molt de marge d'interpretació per aquestes coses. Cedir poder als ajuntaments altra vegada, és a dir, tornant de tota la lliçó que vam aprendre en els anys 80 o tornant enrere. Això no vol dir que tots els ajuntaments ho hagin de fer malament, però hi haurà moltes possibilitats. No sé si vos en recordeu, fa 3 o 4 anys, l'Ajuntament de Ciutadella, hi va haver aquella divisió en bloc de gent que va abandonar el partit. El conseller d'Urbanisme va fer desastres durant aquests 2 anys. Reduir proteccions, com hem vist, moltes proteccions desapareixen, perquè això abandonegeix, i a més, s'ambigüitat sense redaccions. I les excepcions el que fan és generar més inseguretat jurídica. És a dir, tu ara estàs molt menys submès cantes en el criteri de la política que haurà de decidir. Això no és seguretat jurídica, crec jo. O manco no és transparència democràtica. Moltes de les mesures no estan justificades per la crisi econòmica, que és el gran argument que s'està emprant. Diu, estem en crisi i hem de facilitar inversió, no sé quantos. Trobem que aquí a Menorca hi ha obres que estan aturades per manca d'acord, però si hi ha la tira de pisos que estan per vendre, hi ha un 20% de l'habitatge que es vol vendre i ningú el pot vendre. Les organitzacions, la majoria d'organitzacions turístiques tenen espais per créixer encara. Hi ha d'haver un 30% dels territoris. Del que ha construït amb organitzacions se pot construir un 30% més en aquest moment vigent, permès. Per tant, hem de revisar el PTI perquè s'ha de tenir més economia. S'ha d'economia d'aquí. S'està vulnerant el dret a la participació ciutadana, perquè quan fas coses d'aquestes per seguir l'emergència, sense exposició pública, sense haver treballat amb ningú, el que fas és evitar que la gent se'n pugui enterar de res i pugui haver un debat. I a més, si ho redacta de la manera que heu vist, i has de fer moltes hores de feina, però t'hi va entendre un viatge de fer. Nosaltres considerem que s'estan contradint els principis i les paraules d'una reserva de biosfera, que són aquests d'un compromís per tirar endavant un plantejament mínimament sostenible, fer participar la gent d'aquests temes, fer que la societat que viu en aquesta terra
consideri seves aquests instruments, perquè la gent no té possibilitat de dir res. I un altre tema que pot tenir fonament jurídic és que la desprotecció del territori s'ha de justificar. I quan tu has protegit un territori i has dit que aquest territori queda protegit perquè té aquests valors territorials i hi ha hagut sentències de gent que el volia urbanitzar i va discutir que no es podria protegir, i els tribunals han dit sí, sí, això està plenament justificat, queda protegit perquè té uns valors. Tu ara per desprotegir-ho has de demostrar que aquests valors han desaparegut. Per tant, com ho veiem des del GOP en aquest tema? Creiem que és un moment de sumar esforços, d'intentar que tota la gent que té una altra visió de Menorca intentar cercar la manera de consensuar i que siguin coses bàsiques per les tirar endavant. S'ha de fer una feina important d'explicar-ho a la societat. La majoria de gent no ho ha entès, els periodistes no ho han entès, no són, perquè no tenen temps de fer moltes hores de feina amb una notícia, avui en dia els periodistes de totes les coses. Se té que organitzar un front jurídic, és a dir, si això tira endavant necessitarem poder-ho defensar en els tribunals amb algunes coses, si veiem que no barata, i s'han d'anar pensant sistemes per mobilitzar la gent. Això m'ho hem donat. Això ara és un canvi de normes, però darrere el canvi de normes vindran projectes concrets. Quan hi hagi projectes concrets, la gent s'haurà de mobilitzar per respondre. Però, escolta, a Menorca s'ha fet moltíssima feina durant moltíssims anys, i molta gent que ha fet molta feina en el carrer i en els despatxos perquè això no, perquè tingués una altra perspectiva aquesta illa. Llavors ara tirar-ho per la borda en qüestió de dos mesos, crec que qualcú hi ha vingut aquesta idea, crec que això no és invisible. I això, crec que m'ho hem de mobilitzar perquè